Benvinguts una altra vegada. És un plaer poder trobar-nos novament per seguir analitzant la nostra estància en aquest món i el nostre pas per la vida, havent de patir circumstàncies que no sempre ens resulten agradables. Soc en Jordi Abad i estic acompanyat pel doctor Ferran Sabater i el control tècnic de l'Edgar Pérez, que amb molt de gust compartirem amb tots vostès, amb tots vosaltres, el que ens sembla que és una aproximació al tema del patiment. Què tal, Ferran? Com enfrontem avui el dia? Doncs una vegada més amb goig. Amb ganes, amb ganes. El títol és d'alabança, no? Diu una vida d'alabança. Doncs, bueno, el mal tempo, bona cara. Bona cara. O sigui que no, contents de poder gravar aquestes reflexions i si poden ser un estímul per a algú dels que ens escolta, pues un goig i un plaer i una satisfacció. Segur que en alguna ocasió hem fet alguna reunió familiar per celebrar l'aniversari d'algun membre de la família o algú ha estat en aquella ocasió encarregat de fer el pastís. Sí. Si no l'hem encarregat amb una pastisseria, doncs, no sé, la tieta o la iaia o algú que té mà amb el tema ha fet el pastís. I és curiós com es prepara un pa de pessic per fer un pastís, per exemple. Primer fiquem la farina, l'oli, el sucre, després el llevat, l'aigua, ho amassem, després els pinyonets, l'ou, les fruites confitades, el forn, etc etc. I cada vegada... Ens fas agafar gana, eh? Sí. No sé, sí. No sé a quina hora ens escolten, però... Sí. Doncs, si han cada esmorzat vegada... poc... No, s'ha d'esmorzar molt, s'ha d'esmorzar bé. Però fixa't que amb aquest procés, o amb qualsevol altre procés, cada vegada hi anem afegint productes diferents. Ingredients. Fins que al final aconseguim fer un producte final que en fi, que és adient per fer feliç a tota la família en el cas del pastís o per fer qualsevol altra cosa en cas d'un altre procés. Celebració. Al igual que anem afegint components amb aquest pastís, nosaltres anem afegint conceptes a la nostra anàlisi i a poc ens anem apropant a una resposta satisfactòria vers el patiment. Ja no estem com estàvem al principi. Al principi ens fèiem unes preguntes i aquestes preguntes, mica en mica, les hem anat contestant o hem anat buscant respostes que fossin satisfactòries. I avui afegirem un altre concepte important a tenir en compte amb aquesta comprensió. Introduïm-lo llegint unes paraules de l'apòstol Pau quan escriu als filipencs, el capítol 4, els versets del 4 al 7. Bueno, molt bé, aviam, llegirem. Diu, estigueu contents en el Senyor sempre. Ho repeteixo, estigueu contents. Que la vostra cordialitat sigui ben palesa per a tothom. El Senyor és a prop, no us inquieteu per res. Ans, en qualsevol ocasió, acudiu a l'oració i a la súplica, presentant a Déu les vostres peticions amb accions de gràcies. I la pau de Déu, que supera tot enteniment, guardarà els vostres cors i els vostres pensaments en Crist Jesús. Home, després d'això em sembla que ja està tot aclarit, no? Però seria cosa de donar-li més voltes amb aquesta expressió de l'apòstol Pau. Ens diu, estigueu contents en el Senyor sempre. Sempre. Ho repeteixo, estigueu contents, diu l'apòstol. Uh-huh. És a dir, que és un concepte important, perquè la lluança pot transformar fins a les nostres circumstàncies més tenebroses. I pot, no en el sentit que canviï els fets que ens envolten, sinó que ens pot canviar nosaltres i els qui ens envolten d'una manera que ens ajudarà a enfrontar els desafiaments. Sempre és fàcil aclamar Déu amb alegria quan sentim goig. Tanmateix, quan les coses van malament, doncs, quan estem en la pitjor situació imaginable, quan el gresol s'escalda, doncs no és tan fàcil. Però precisament llavors és quan necessitem lluar Déu, perquè potser més que mai, perquè la lluança és un mitjà que ens pot ajudar a conservar la fe, no? Sí. I poder dir que la lluança és fe amb acció, no sé si no seria massa, i potser no sempre ens és natural, però quan practiquem la lluança, perquè es converteixi en una part natural de la nostra vida,
té el poder de convertir i de conquerir. Inclòs, a veure, és un remei cristià que la ciència moderna ha descobert i fa servir la pràctica clínica actual, en diem la musicoteràpia, no? Especialment sí. La psicologia. Sí, sí, sí. Aviam, hi ha també un pensament, no? Un proverbi de Salomó que diu: l'esperit trist asseca els ossos, més l'ànima alegre dona vida. O sigui que això, des de 1000 anys abans de Crist, amb les sentències dels savis, doncs ja ho havien establert. L'esperit deprimit afecta físicament el cos, l'organisme. En canvi, l'esperit alegre, agraït, vivifica a la persona, i des del punt de vista fisiològic pues s'han fet estudis en els laboratoris i s'ha vist que, per exemple, s'han fet ressonàncies magnètiques del cervell a persones que estan angoixades i a persones que estan alegres. I aleshores s'ha vist que la irrigació sanguínia, la sang que arriba al cervell i, per tant, aporta les substàncies, els beneficis de l'energia i l'oxigen que les neurones necessiten, doncs augmenta en les persones que estan alegres. O sigui, hi ha una vasodilatació, que es diu, de les artèries del cervell, mentre que en les persones deprimides el cervell pot arribar a una situació d'isquèmia, que es diu. Igual que la isquèmia, la falta d'arribada de sang en el muscle del cor, pues, causa un infart, pues, també es pot arribar a donar infarts cerebrals amb persones amb un ànim molt, molt deprimit. Per això és important que introduïm la lloança, el cant, la música alegre, sí, a la nostra vida. Ara, com podríem definir la lloança? Com podria ser una arma espiritual poderosa en circumstàncies difícils? Com ens pot transformar i canviar la situació que ens envolta? Diuen que l'escriptor Dostoyevsky, Déu, quan havia sigut condemnat a mort, a l'últim moment li van commutar la sentència i en el seu lloc va passar molts anys a la presó. Sobre la seva experiència a la presó, després ell va escriure: creu fins al final, tot i que tots els homes estiguin extraviats i siguis tu l'únic fidel que quedi, amb tot i això, porta la teva ofrena i alaba a Déu amb la teva soledat. Sí, és una conclusió interessant. Que corrobora això que dèiem, que l'ànim alegre vivifica la persona. Torno una altra vegada a l'apòstol Pau, que en programes anteriors ja vam veure que va suportar oposició i, en fi, va passar l'home per circumstàncies de persecució increïbles, no? Però ara està... De tot, naufragis, sí. Fam... caminates inacabables, fuetades, o sigui, tota eren classe... Eren temps complicats, aquells. Tota classe de contrarietats i de problemes físics i intel·lectuals o mentals. Doncs fixem-nos que Pau escriu aquestes paraules que acabem de llegir des d'una presó. Que ara està en una presó. I a l'home, en lloc d'escriure dient: ai, pobre de mi, que fixa't que estic aquí, que sembla mentida, la bona persona que sóc i m'han tancat, diu: no us queixeu, doneu gràcies a Déu. I ho repeteixo, estigueu contents i doneu gràcies. Sí. Com pot ser que Pau pogués escriure això sense... En fi, estant en una presó com estava? I basats en aquesta reflexió, podem extraure de les seves paraules algunes claus per obtindre nosaltres la pau de Déu? Perquè ell diu: presenteu totes les vostres peticions
amb acció de gràcies. Sí, no és allò de fer oració i dir, ai senyor, mira que desgraciat que sóc, que estic passant per aquí, que estic passant per allà, que en fi, ajuda'm això, allò. Diu, no, no, presenteu la vostra petició agraint. Això és força difícil, eh? Aviam, quan un agraeix sincerament és perquè recorda, per dir-ho així, anteriors beneficis, eh? I, per lo tant, pues, el portar a la memòria situacions positives anteriors, pues, ens ajuda a travessar les circumstàncies actuals potser negatives, eh? O sigui, l'alabança, tenint present, recordant els beneficis rebuts anteriorment, doncs es veu reforçada, eh? I projectada cap endavant, cap al futur en positiu. És a dir, que no lluem, no cantem perquè estiguem bé, sinó per estar bé. És com una medicació, com una solució. Sí, i a més que té repercussions. No sé si et sembla que comentem això del mateix Pau, eh? Sobre els beneficis de l'alabança, eh? I la confiança en Déu. Quan a Segona de Cròniques, el capítol 20 i el verset 22, perdó, no és Pau, eh? No és Pau, sinó s'està referint al poble d'Israel, eh? Però diu, tan bon punt van començar a cantar himnes de lloança al Senyor, va provocar la confusió entre els amonites, els de Moab i els de la muntanya de Seir, eh? Que venien per atacar Judà i van ser derrotats. Aviam, aquesta experiència, aquesta descripció històrica, crec que té molta importància en el sentit de que en la lectura que fem també de l'Antic Testament, que a vegades doncs, fem una lectura de que Déu incita a la violència i a la destrucció per part del poble d'Israel d'altres pobles veïns, no? I aleshores tenim una visió distorsionada i violenta de Déu, eh? Però en aquest cas històric, el poble de Judà, el veure's amenaçat per aquests tres altres pobles, no? Els amonites, els moabites i els de la muntanya de Seir, que els anaven a atacar i eren molt més nombrosos que ells, doncs el primer és reconèixer la seva dificultat, feblesa, incapacitat, feblesa per fer front en aquest problema que se'ls hi venia al damunt, eh? I aleshores, a continuació, el que fan és dirigir-se a Déu, pregar a Déu i dir, mira, estem en aquestes condicions, en aquesta situació. Si tu no ens ajudes, nosaltres no hi podem resistir, no podem fer res, eh? I aleshores la resposta de Déu que diu, no us preocupeu, eh? Perquè no, vosaltres no tindreu que lluitar, no tindreu que fer res. Jo ho arreglaré, això. Jo ho solucionaré. I aleshores ells, en sentir aquesta resposta per part de Déu, doncs es van alegrar i van començar a alabar a Déu. Sí, i ens diu que quan es dirigien cap a tota aquesta multitud de gent que venia per ells, els primers que anaven no eren la cavalleria, la infanteria, no, eren els cantors. Exacte. Del poble. Sí, sí, sí. I anaven cantant, lloant a Déu. El cor i l'arca que portaven a continuació, i després venien els militars de Judà, eh? I Déu, com en alguna altra ocasió, va resoldre el problema a la seva manera, sense que cap dels homes de Judà
tingués que desenveïnar la seva espasa o el seu instrument mortífer, sinó que Déu va resoldre. És a dir, el tema de l'alabança és bo per cada un dels que ens podem trobar amb dificultats, perquè d'alguna manera podríem dir que això esperona a Déu actuar en el nostre favor. Sí, sí, no? I a més que la lloança, el cant, la música, és quelcom que tots fem servir i al llarg de la vida, la societat, els exèrcits, per anar més encoratjats, fan servir la música. Exacte. El poble, la festa del poble, perquè la cosa s'animi, fem servir la música. Quan estem fent les feines de casa o jo què sé, treballant, pues, xiulem una cançó. La música, el cant, és una cosa imprescindible a la nostra vida. I nosaltres, home, des d'un punt de vista cristià, doncs practiquem la lloança quan mirem al nostre voltant i veiem fent la intervenció de Déu en la nostra vida, quan recordem el que ens ha passat, les nostres experiències passades, quan parlem de totes aquestes experiències. I clar, aquí ja ens surt una reflexió. Com podríem fer per introduir, per fer nostra l'actitud de, no sé si musicalitat de vida és la més apropiada, però sí l'actitud de lloança, d'agraïment mitjançant la música. Com podem fer? I aquí està la nostra reflexió, no? Sí, en la vida quotidiana jo recordo molt poquet, ja de jovenet, que en les cases senties cantar a la gent, les dones, mentre es feien les feines domèstiques, les minyones, en el cel obert dels edificis de Barcelona, doncs, se sentia la gent cantant. Ara, dissortadament, això quasi desaparegut. Ara posem l'Spotify perquè ens canti. És llàstima, perquè estem perdent, per dir-ho així, la participació personal, no? Per música enllaunada, que canten altres. I nosaltres ens convertim simplement en oïdors o espectadors. Consumidors d'un producte. Exacte, però no participants actius, que això és el que se'ns invita a fer, a participar activament en la lloança a Déu, tant sigui de forma individual com de forma col·lectiva. M'estic recordant d'una experiència que va tindre l'apòstol Pau i Silas. Ahà, sí. Que resulta que, bueno, és llarg, van tenir una experiència allà al poble i els van tancar a la presó. Però clar, primer els hi van estomacar. Fuetejar. Sí, sí, sí. I fuetejats i estomacats els van posar a la presó. I ells dos, ens explica el relat que l'explica Lluc, que era un metge que els acompanyava, diu, es van posar a cantar. Enmig de la nit, allà a l'habitació més fosca que tenia la presó, es van posar a cantar i a lloar Déu. I tots els que estaven presoners els escoltaven i els hi cridava l'atenció. I tot plegat va vigar un terratrèmol, es van trencar les parets i tal i qual, i l'encarregat de la presó estava desesperat, diu, ara se'ns escaparà tota la gent, i no, estava tota la gent allà. Fixa't l'efecte que hauria tindre en tots aquells presoners els cants de Pau i de Silas. Exacte. Cants d'agraïment a Déu perquè els havien fuetejat. Que és el que venim parlant de tots aquests programes, que malgrat les coses dolentes que ens passin, tenim que estar contents, tenim que estar agraïts, tenim que tirar endavant. I el resultat d'això, doncs, va ser una cosa, en fi, impressionant, no? Sí, sí. O sigui que l'alabança, la lloança, té uns efectes sobre la persona, sobre el lloador, però també sobre els que l'envolten. En el cas aquest de Pau i de Silas, l'encarregat de la presó es feia creus, diu, com pot ser que amb tot això no us en aneu?
llavors m'ha quedat, quedat tan, tan sorprès. Què és el que hi ha darrere vostre? Parleu-me, dieu-me. Uh-huh. I d'alguna manera, aquells cants van canviar la vida d'aquell home. Sí, sí, exacte, efectivament, efectivament. També es diu, no, la música de la teva vida. O sigui, hi ha, hi ha músiques o cançons que estan molt lligades amb moments pues, molt importants de les nostres vides. Eh? Cada un pot recordar, pot fer memòria de quina música, quina cançó l'ha marcat. En alguns, pues, en un ball, pues, van quedar enamorats de la seva dona o del seu home. Eh? Pues aquella música els hi queda com a un punt importantíssim, eh? I així amb altres circumstàncies, eh? O sigui, la música de la nostra vida com a cristians, quina és? Si no en tenim, busquem-ne una. O ens la inventem. Ens la inventem. Sí. A vegades no cal anar a buscar una música que coneixem prèviament. Nosaltres podem fabricar la música. La lletra de les nostres músiques, de les nostres cants, ha de ser una lletra d'agraïment, de reconeixement cap a Déu, cap a les seves bondats, cap a la seva cura, cap a nosaltres. I tot això ens anirà fent, com has explicat al principi, jo no hi entenc massa de medicina, però em sembla que són les endorfines les que, unes hormones que fan que el nostre cos funcioni millor. Sí, amb més alegria. I es produeixen precisament quan estem alegres, quan mirem les coses amb optimisme. Exacte. O sigui que la joia enmig de les circumstàncies desagradables ens sorgeix quan comprenem que Déu és real i és bo, i que fa coses bones per nosaltres, com va fer amb el poble de Josafat quan venien tots aquells a atacar-los. Que ell ens va crear, que som seus, que ell ens estima i que nosaltres l'estimem. Quan tot això ho comencem a comprendre, llavors la conseqüència és una joia per nosaltres. És un plaer. I quan entenem també que aquest conflicte entre el bé i el mal, entre la veritat i la mentida, entre Déu i el dimoni, és real. I és l'atac del dimoni sobre nosaltres el que posa a Déu al nostre costat i ens fa més segurs, ens fa més, més potents. I que Déu ens redimeix del poder d'aquest atac del dimoni i que nosaltres, amb Crist, pues som invencibles. O sigui, això sembla un conte de fades, però és que és així. A mi m'agradaria, potser, no sé si ja estem acabant, a punt de... Queda un minutet. A punt d'acabar. De dir que l'alabança a Déu es tindria que convertir en un estil de vida per nosaltres, eh? No una cosa puntual, sinó una manera ja de d'enfrontar la vida amb alabança a Déu. I el rei David, que era una persona d'una sensibilitat poètica i musical molt comprovada, en el Salm 145, doncs deixa'm llegir algun verset d'aquest Salm 145, quan diu: "T'exalçaré, Déu meu i rei meu, beneiré el teu nom per sempre." Cada moment, és a dir, com un estil de vida, et beneiré i lluaré el teu nom sempre, perpètuament. És gran el Senyor i digne de tota lluança. La seva grandesa és insondable. I així es continua David manifestant: "Bondadós és el Senyor per tothom i la seva misericòrdia s'estén a tota la creació. Que et glorifiquin, Senyor, totes les teves obres i que els teus fidels et beneeixin." Jo recomano a tots els nostres oïdors de llegir aquesta poesia, el Salm 145, i de tindre'l memoritzat i tindre'l present
en els diferents situacions de la seva vida. Doncs no hi ha cap dubte que el cant, l'agraïment, són dos elements poderosos per a la nostra vida i ens poden ajudar a la superació del patiment. Així que a poc anem trobant aquestes respostes que al principi de la sèrie dels programes ens plantejàvem. El proper dia seguirem analitzant el tema i tractant de trobar més eines per a la superació amb èxit de les circumstàncies que d'alguna manera volen arrasar el nostre ànim. Que ens agobien, no? Així que us esperem. Ens oprimeixen, a vegades. No us ho perdeu, perquè el pròxim tema promet ser interessant. Us esperem a tots plegats. Gràcies, Ferran. Salutacions a tots.